el sol va tenyint cada dia el rostre dels braus. Els anys passen, però els bernats pescaires del Congost continuen cantant havaneres amb la mateixa passió. Un conjunt musical que any rere any omple la plaça de l'església de la Garriga i que va sorgir a partir d'alguns membres de la Coral Ariadna ara fa més de 20 anys. El grup va néixer en un cap de setmana de treball intensiu de la Coral Ariadna. Un grup van preparar 3 o 4 habaneres per després de sopar i d'allà, mig en broma, va acabar sortint el grup d'habaneres. Seguim una mica amb la línia sempre, habaneres, cançó de taverna, valsos mariners, algun bolero. El repertori tradicional s'ha mantingut, però enguany el grup ha incorporat un nou guitarrista, un instrument que complementa amb el seu compàs les harmonies de les veus. Tenim 2 tenors primers, en Josep Gendre Llimargues i en Josep Gendre Carreras. Després tenim 2 tenors segons, en Jaume Calls i l'Enric Cabestany. Tenim com a baixos en Baldomer Guasch i jo algunes cançons en reforço la veu de baix, i aquest any com a novetat tenim guitarrista l'Àngel Latorre. El fet de que hi hagi una guitarra aporta, en un grup d'habaneres li aporta sobretot a nivell rítmic i harmònic una estabilitat i una precisió important, perquè a l'acordió li falta aquest punt de precisió en els atacs rítmics. I la resta de la coral també té un paper cabdal, i és que les havaneres no serien el mateix sense un bon ron cremat. No ho diguis, tot. El secret no n'hi ha massa, però el secret és que es cremi força estona perquè perdi la fortuna de l'alcohol. Aquest és el secret. Un grapadet de grans de cafè que dona aquell gustet, la canyella, tot és natural. La canyella, la poma, la llimona i el cafè i sucre. I amb aquests aromes i sons que ens transporten a ultramar, el poble ha continuat la vesprada seguint el ritme de les cançons. Setmana que va a